Hem convocat el Consell Econòmic i Social de la ciutat per a donar compte dels pressupostos que l'Ajuntament va aprovar a finals de l'any passat. Per primera vegada abans de que acabi l'any ja tenim inicialment aprovats els pressupostos del 2026, que són el reflex del rumb i de les prioritats. Estan molt clares, que la ciutat continua avançant, que treballem junts per el que preocupa i per els reptes que la ciutat té, que en són molts, també oportunitats, i que ho fem fora del soroll de manera compartida, treballant units per les coses que Gandia mereix que aconseguim, que van a ser moltes, igual que són moltes les que hem aconseguit. Hi ha molt fet i molt per fer, però com vos deia, les prioritats estan clares i avui les hem compartides amb els agents econòmics i socials. Que la ciutat continua avançant, que se creen oportunitats que permeten que els projectes de vida prosperen i que continuen arribant les inversions i les continuem desplegant per a completar els projectes que hem començat i iniciar els que queden per acabar d'assolir i els que pelearem en els pròxims mesos. I ho fem amb el rumb clar, amb el major número d'inversions públiques i privades, amb el major pressupost de la història de l'Ajuntament, amb el capítol d'inversions més alt, amb 100 milions d'euros menys de deute, 20 milions menys des de que jo soc alcalde, amb tots els indicadors econòmics millors que fa un any i que fa alguns anys, i amb un avanç en prosperitat i en oportunitats de la ciutat que ens permet pensar que el rumb està traçat, que és molt clar, que les prioritats estan clares i que, des de luego, el camí és el correcte.